Soc l'Oriol Cardona, tinc 19 anys i avui hem sortit a córrer per les Gavarres, el massís que tenim aquí darrere. És el pati de casa nostra i serà l'escenari de la Cursa de Girona d'aquest any. Hola, sóc en Marc Pinsac i després de tot un estiu i de tot un hivern voltant pel món competint aquí i allà, sempre és bo tornar a un lloc on va començar tot, aquí a les Gavarres, i fer-ho amb una cursa com la Cursa de Muntanya de Girona, que ens permet descobrir i gaudir d'aquest paratge pels millors corriols. Hola, sóc en Cardona i avui estic aquí als Àngels, que hem vingut a veure el recorregut de la Cursa de Muntanya de Girona, que donarà clausura a les festes de la ciutat.